T'has parat mai a reflexionar com penses? La humanitat pensa en paraules, però què passa quan encara no hi ha paraules? Com pensen els nadons? Els nadons encara no tenen incorporat el llenguatge i, per tant, no ens poden expressar el que senten o el que pensen, els pares, les mares, els educadors i les educadores? Com podem saber el que necessiten i com podem ajudar-los a anar entenent el món? No sabem del cert com pensen els nadons, però observant-nos en cura i posant-nos en el seu lloc ens hi podem aproximar bastant. Segurament, durant els primers anys, el món és pels nadons un cúmul d'estímuls, de llums, sorolls, textures, olors, sabors la primera gran feina que té el nadó és anar posant ordre, és anar donant sentit a tot aquest caos aparent. Piaget considera que la primera gran adquisició que tenim com a nadons, el primer any de vida, és justament anar eh, entenent que hi ha una realitat externa que es manté estable, una realitat externa que encara que la deixem de veure segueix existint. És una gran adquisició aquesta, és la principal fita Tancar els ulls i poder pensar en les coses encara que no les estigui veient. Quatre pistes per acompanyar el nadó a entendre el món. En primer lloc, i com a molt important, la creació d'un vincle afectiu fort. Ja ens surt de natural, normalment, els pares, les mares, acompanyar el nadó des de l'estima, des de la parla amorosa, les carícies, etc etc. Un vincle que li doni tranquil·litat, seguretat i, per tant, l'ajudi a sortir i explorar el món d'una manera segura i serena. La segona gran pista que us volia explicar és aquesta idea d'afavorir el lliure moviment, afavorir l'exploració, la interacció amb l'entorn, sempre i quan l'entorn sigui segur i estable, evidentment. Perquè eh, el moviment lliure fa que el nano explori ell mateix amb els objectes, els xupi, els llenci, els manipuli de mil maneres, i això el fa anar entenent com es comporta la realitat externa. En tercer lloc, mantenir unes rutines. Unes rutines estables, és a dir, que sempre es relacioni amb l'infant a les mateixes persones, en uns mateixos entorns, en uns mateixos horaris. Per què? Perquè dona estabilitat. Unes rutines li permet al nen avançar el que vindrà, saber el que passarà després. I a part de la rutina en els hàbits d'alimentació, d'higiene i de son, també és el moment en què gaudeixen amb la repetició d'on el joc. Sempre repetir els mateixos jocs. Per exemple, els jocs de falda o els jocs de papu-papu, tat. Què fa? Doncs ajuda el nen a elaborar que les coses desapareixen i tornen a aparèixer. I això li dona sensació de continuïtat, de, de que les coses no desapareixen quan deixa, ell deixa de veure-les, sinó que es mantenen estables. El quart de, la quarta pista que us volia dir és el fet d'adequar-nos en el seu ritme, respectar el seu ritme de desenvolupament, ni avançar-nos ni voler-ho endarrerir, no voler los accelerar, sinó respectar aquest ritme. La pedagoga Amy Pickler deia una frase molt interessant. Deia, la principal tasca de l'educació consisteix en agitar la vida a l'inici perquè després ella es desenvolupi lliurement. És a dir, feia una clara referència estimulant la mesura justa perquè el nadó pugui créixer al seu ritme amb autonomia i amb llibertat. Em comencem a interaccionar amb l'entorn gràcies als sentits de la vista, l'oïda, l'olfacte, el tacte i el gust. I també gràcies a que ens movem. Per tant, els sentits com a grans finestres que ens obren a l'entorn. Una vegada hem superat aquest primer moment i comencem ja a incorporar paraules en el nostre pensament, és el moment d'incorporar els coneixements nous a coneixements que ja tenim. Per tant, també m'agradaria transmetre aquesta idea. Els coneixements que anem incorporant nous, de, de, gràcies a la nostra interacció amb l'entorn, els anem anclant, els anem relacionant amb coneixements que ja tenim per tal que esdevinguin significatius, donar-los una coherència. Recordo un infant de 3 anys que va tornar de l'escola cantant «En el portal de bailena hay estrella, sol i luna» i ens vam quedar molt parats, però per ell era, tenia molt sentit, perquè el portal de Belén no significava res per ell. En canvi, la seva àvia vivia al carrer Bailén i, per tal, hi havia un portal de Bailén. Amb aquest exemple es veu clarament com s'ha dut l'infant, el, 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 el nou coneixement, cap al seu terreny. Doncs, com a conclusió final, podríem dir que si els pares i les mares, i els educadors i les educadores, som sensibles a les necessitats del nadó, ens ajustem en el seu ritme i, a partir d'aquesta vinculació forta, som capaços d'ajudar-lo a organitzar i a entendre el món a partir de les rutines, de l'exploració lliure... Doncs evitarem que els infants siguin porucs, dependents, ansiosos... Estarem, en canvi, posant la llavor per un creixement d'infants segurs i amb eines per interpretar el món d'una manera adequada. Els primers anys de vida tenim una capacitat d'aprenentatge gairebé il·limitada. Això s'ha d'aprofitar. Hem de destinar recursos en aquesta etapa de la vida, perquè clarament és una inversió de futur. No només una inversió de futur individual de cadascun de nosaltres, sinó una inversió de futur a nivell de societat, perquè estarem creant, ajudant a construir individus capaços, autònoms i equilibrats.